per avançar cap a aquesta igualtat entre homes i dones, hem de tenir tots plegats molt presents que el que vol dir això és avançar cap a una millor societat. Els drets de les dones són drets humans. Ara els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides fixa també en el seu objectiu número 5, promoure la igualtat de gènere i apoderar a les dones i nenes arreu del món. Mans Unides és una entitat creada l'any 1959 per un grup de dones, catòliques, per lluitar contra la fam. En els seus estatuts, que a més són molt novedosos, són molt moderns, estan escrits en femení. També reflexa que els principals càrrecs de decisió, els òrgans de decisió, han d'estar ocupats per dones. Per tant, nosaltres som especialment sensibles a defensar tots els drets de les dones. La feminització de la pobresa és un fenomen global. Se calcula que en el món el 70% de les persones que viven bajo el umbral de la pobresa extrema són dones. Elles són normalment les que sustenten el hogar, tant econòmica com organitzativament, i, sin embargo, no tenen ni vot ni voto ni dentro ni fora de sus cases. I malgrat que en les societats occidentals s'ha avançat i s'ha assolit una igualtat a nivell formal o a nivell legal, podríem dir, aquesta igualtat és molt recent i, a més, és un dret que no està garantit encara en tots els països del món. Encara queda moltíssim per fer. Segons dades de la UNESCO, 2 de cada 3 persones analfabetes arreu del món són dones. Al voltant del 60% de les morts violentes de dones arreu del món es deuen a violència de gènere. Por eso en todos nuestros proyectos la mujer está muy presente, estos derechos de la mujer y este empoderamiento de la mujer. Y se forma a los hombres también a que acepten este liderazgo y esta capacidad de organizarse, de tomar decisiones. El 1984 s'inaugura el Lloc de la Dona com un centre d'acollida, de trobada, intentant reduir les situacions d'exclusió, d'estigmatització i d'injustícia que pateixen i també doncs, promovent l'exercici i el reconeixement dels seus drets. Comencem sempre per l'aprenentatge de l'idioma, que és l'element fonamental, perquè és l'element fonamental per poder-se integrar socialment. Posteriorment, hi ha formacions que tenen a veure amb l'adquisició de competències transversals bàsiques, coneixement de l'entorn, dels recursos de la ciutat, matemàtiques funcionals, com per exemple doncs, com poder interpretar una factura, no? Coneixement d'aspectes que tenen a veure amb qüestions de salut, d'alimentació, costums, hàbits, tradicions de la societat d'acollida, drets, deures, qüestions que tenen a veure també amb la violència de gènere, etc. I després hi ha aprenentatges tècnics, aprenentatges d'oficis. I un dels projectes doncs, més emblemàtics que tenim és Dona Colors, un petit projecte d'economia social que també té una part de formació en costura industrial i la producció d'una línia doncs, de productes de moda femenina. La crisi del Covid, además, ha augmentat todavía más la brecha que existía históricamente. La violència, tanto dentro como fuera del hogar, ha crecido mucho. Por ejemplo, en Perú, desaparecían 8 mujeres al día. Han desaparecido más de 900 mujeres durante los días de confinamiento. ¿Qué hemos hecho con esto? Hemos adaptado muchos de nuestros proyectos con motivo de la crisis del COVID. El Centro Juana Azurduy, desde su fundación, ha desplegado todo su accionar institucional para luchar contra el patriarcado y el machismo. El trabajo del Centro Juana Azurduy, que lucha contra uno de los flagelos más terribles de la humanidad, que es la violencia hacia las mujeres en todas sus expresiones, no sería posible sin el apoyo solidario de Manos Unidas, que busca a través de sus acciones solidarias la igualdad entre los pueblos y sobre todo de las mujeres. Els drets de les dones, doncs, és per nosaltres un eix de treball absolutament transversal en qualsevol dels nostres projectes.
però a més és un eix de treball central en projectes que dediquem exclusivament a dones. Ho diu l'escriptora nigeriana Chimamanda Ngozi Adichie, que diu: el que ens cal és somiar per un món més just, pels nostres fills i per les nostres filles, i per arribar a aquesta justícia el que ens cal és justament canviar l'educació, canviar la manera en la que tenim d'educar a les futures generacions.